¿Cómo estáis? Buenas, treballant un rato. Com estàs? Pues molt bé. Us obri la porta, mira. Vinga. Va. Esto es una finca de esta modernista, ¿no? Del siglo XX. Passeu bé. Buenas. Gràcies. Buenas. Avant. Estic de reformes, està tot el taller desmuntat, estic de reformes en la faena, de reformen així, de trasllat en el taller de la faena, de trasllat així. Sí que està... Vull dir, no és un taller com toca, però bueno, serà algun dia. Bé, molt bé. Gràcies. Estic fent una de les escultures que van al Juan Gilabert, una en fusta, que no n'havia ficat en fusta encara, tots són estructures metàl·liques, i aquesta és la primera que estic fent en fusta, les meves matrius. Anada vertical, compressor, vol dir, tot està talat en l'armari, tinc guarda la ferramenta, està tot escampat de pols, perquè estilitzat les portes també, una pintura a mitges figurativa, una arcilla. És una arcilla artificial. Este material que s'utilitza en la indústria de l'automòbil per fer els prototipus a escala 1, una arcilla sintètica que escalfa, es fa plana i es gela i es fa dura. Com si fos el poc, sí, no? I és reutilitzable, reciclable 100%. I ara jo soc Alfred, les faig, una volta de fet el món de la història del recupero. Yo me vine aquí a Valencia a estudiar en el año 89, me vine a hacer Bellas Artes tras muchas dudas porque a mí me fascinaba mucho el mundo del diseño industrial. De hecho, de donde yo vengo, que sí es un pueblo muy industrial, y me oí hablar que en Bellas Artes había cosas de diseño industrial, había unos profesores que estaban más orientados al diseño industrial que en el arte. Entonces no lo dudé, me matriculé en Bellas Artes. Y en Bellas Artes fue donde me picó mi gusanillo del arte. Yo empecé pintando, haciendo cuadros, pop art, mi estilo era pop art. Mi primera exposición fue ese cuadro de esa vaca gigantesca, ese toro de Osborne, que resultaba pequeño al lado de la vaca. Lo hice en un taller con Rubén, un taller de copy art y tal, aquello que se gestaba por aquel momento, y los puse en ese sitio, y aquello para mí fue, digo, wow, yo voy a pintar cuadros grandes, y empecé de estilo pop art. A raíz de ahí me iban seleccionando concursos, divertido, me seleccionaron ese cuadro de la vaca, me dieron una mención honorífica en Bancaja. Yo no tenía un currículum que era de 3 líneas, habías puesto el torrente con un profesor, o sea, no tenía el currículum, vamos, y me seleccionaron y digo, ostras, esto es una maravilla. Luego vino el mundo del diseño. Empecé a diseñar cosas, a presentarme a concursos de diseño también, concursos de arte, concursos de diseño del mueble, concursos de diseño del juguete, y la balanza fue ganando el diseño, incrementando y decreciendo el arte. Hasta que lo abandoné totalmente la pintura en l'any 85, per ahí, més o menys. Que vaig acabar la carrera en 84 i vaig estar diversos anys allà
2 o 3 anys un poquet en el limbo. Vaig començar a fer en xatarra que tenia per casa. D'aquests catxarros, com vivia en pisos d'alquiler, feia làmpades perquè necessitaven làmpades, tenien tots penjant la bombilla i jo feia làmpades. I vaig substituir la pintura per aquestes coses que estaven més relacionades en el món de disseny que en el món de l'art, no? Feia productes. A part, la meva feina era fer maquetes, fer prototips, vaig aconseguir treball a la universitat fent maquetes i prototips, ajudant a ensenyar als alumnes a fer-ho. Professionalment treballava a empreses com el que es diu ara freelance i treballava per la universitat donant classes de tot això de maquetes, prototips, donant classes en un màster de disseny d'automòbils. M'he clavat també en projectes d'investigació mèdica, és l'únic que conserve del disseny. Estic fent un projecte que és Endogor, es diu, que és el disseny d'un aparato mèdic que va presentar en un congrés de medicina en 2009, va tenir molta acceptació, la universitat i l'Hospital de Fem va pagar la patent i estem treballant 12 anys per treballar en aquest projecte. En 2006, poquet a poquet vaig anar al disseny abandonant-ho perquè vaig acabar molt cremat, era un volum de feina, publicacions, investigació, escriure llibres, tesis doctoral, era una voràgine brutal i vaig fer un viatge el 2005-2006, vaig anar 2 vegades a París, vaig veure el Museu del Louvre diverses voltes, vaig veure el Museu d'Orsay i veient el Museu d'Orsay i vaig veure aquelles escultures i vaig dir, jo això tinc que fer coses d'escultura. I ahir em va picar de nou el coquet de l'art, vaig abandonar el disseny i en esta volta va guanyar de nou l'art. I en compte de pintar, en aquesta etapa de pintura que vaig tindre, pop art, molt color, molta alegria en l'obra, feia coses molt divertides, molt sarcàstic, una ironia irreverent, en certa irreverència. Vaig abandonar tot allò i vaig començar a fer obres d'art, escultures, buscava el meu estil, no sabia què fer, vaig començar figuratiu, vaig començar coses en bronze, retratos, que se me dona molt bé modelar, i a poc va anar evolucionant i, clar, es va mesclar el que seria el món del disseny en l'art. Llavors va néixer això de les matrius que faig, que són estructures de ferro o de fusta com la que estic fent ara, en aquest cas, que és la primera que vaig fer en fusta, en el que faig un símil. A mi em dona molta ràbia quan algú que no entén la matèria i diu «Uau, això ho faig jo», entra a una galeria o un espai d'art, «Això ho fa el meu fill», no? Vull dir, el meu plantejament de les meves obres és això, així tens una matriu, tens una escultura a mitjan fer, tens el manual de muntatge, es comença a fer aquesta escultura. Així jo es faig aquest recte a l'espectador irònic que es burla de l'artista i diu que això ho fa qualquiera. Vull dir, hi ha coses que es mereixen ser respecte. Llavors vaig començar a fer totes aquestes matrius, vaig començar a fer les meves... Abans de tot això va vindre les dames, que van ser del 2010, que és una interpretació figurativa de la Dama d'Elx. A mi m'agrada molt l'art ibèric, és un art oblidat, sempre parlem d'Egipte, parlem de Mesopotàmia, parlem de romanos, dels grecs, però ens oblidem sempre de l'art ibèric, el nostre, els nostres ancestros autèntics de veritat. I vaig començar a fer una interpretació d'aquestes dames, vaig aprofitar tota aquesta voràgine que va haver així en València, vaig intentar aprofitar, no em vaig ir mal, dins del que cap. Vaig fer unes escultures que eren una dama, una dona, hieràtica, la model va ser una neboda meua i vaig fer els components, vaig mesclar allò que feia jo de la xatarra, li posava frems de disco de cotxe, embragues, cigüenyals. I aquesta volta, en compte de, abans el que feia per fer aquestes làmpades que dia, era fruit de la casualitat. A veure, aquesta làmpada, un carburador, mig una làmpada, una roda d'una moto, mig una taula, un tambor de llavadora, mig una làmpada i una taula. Vull dir, era el que ens suggeria ho feia, així és al revés. Jo feia l'escultura i buscava les peces específiques, anava per tallers, ja no tirava mà de la xatarra que hi ha en casa, anava per tallers arreplegant, anava al concessionari de Honda, li donant, necessita això. I tirava el morro i m'ho donaven tot, donaven xatarra, donaven frems de disco, donaven tot això. I ho feia, vaig composar aquestes escultures. Les vaig exposar en l'Hotel Westin, on estava tot el molló de la Fórmula 1, l'anava buscant, la gent que té pasta que pugui comprar les nostres coses, al final no ens enganyem, el qui pot comprar és qui té diners. Vaig parlar de Bernie Eccleston, va ser tot molt divertit aquesta etapa,
Però no vaig vendre res, però sí que vaig contactar en el que és ara, ara no està molt ben vist, però en aquell moment sí, a Spark, el Jorge Martí Spark, vaig fer un projecte d'obres d'art, d'escultures en les seues peces, també components de motos de competició. Vull dir, tot fila, no? L'art, el disseny, la xatarra, la recuperació de peces. A mi no m'agrada dir jo reciclo, jo no reciclo, una peça que m'agrada, un producte industrial, hi ha productes industrials que són bonicos per si mateixa, no? I el que faig és donar-li aquesta segona vida de l'utilitat. Em pareixen preciós. A mi un embargue per si mateixa en si em pareix una cosa divertida, bonica i preciosa, no? Jo reduiria aquestes coses. Com anava dient, vaig contactar aquest Spark i vaig fer un projecte que era en les seues peces de motos de competició, fer xicotetes escultures, fer un espèce piloto, en un certificat d'autenticitat, que aquestes peces havien competit en circuits i demés, en tal piloto i tot el rotllo, es va fer tot allà un show ja sabeu el glamour de tot això, presentació en el circuit, presentació en el paddock, va fer tot molt, va tindre el seu èxit, però ells mateixos no van creure en aquest projecte i l'han abandonat. Van fer una pàgina web parlant de tot aquest producte i ells no s'ho creien, pensaven, no, és que Monato no són Ferrari, això d'aquesta inferioritat que tenim a voltes del ser humà, que sempre pensen que el que fem nosaltres no és inferior al que fan els demés, no? Jo li diria que s'enganyava, que tenia una oportunitat, un nicho de mercat molt gran en tot el món, no només en la península ibèrica, sinó en tot el món, i es va avaluar aquest projecte. Llavors vaig continuar les meves matrius i tot això que faig ara, i efectivament, com m'ha dit, ja no tinc ganes de fer res de disseny, no m'agrada pedir redissenyar, no m'apeteix que em toregen, no m'apeteix que no em paguen, em deu molta gent molts diners, molts projectes, i dic, ja que ara invertís els meus diners, doncs invertís per mi, faré les escultures si les venc bé i si no m'ho ha passat bé, que és el que m'agrada. Tots els artistes el que fan és sempre diuen, yo juego con el volumen, yo juego con la forma, yo juego con el color, pues jo simplement jugo. Jo el que faig en les meves obres d'art, jo jugo, faig maquetes, faig les meves maquetes. Després està el tracte que li faig a l'espectador, la tens, munta-ho si t'apetís i creus que tu això pots fer-ho, pots fer este retrato, pots fer aquesta figura desmuntar-la, perquè les meves escultures realment es poden desmuntar d'aixes matrius, pots muntar-les. De fet, faig una escultura muntada, tamany gran, una escultura en xicoteta, el factor d'escala sempre juga molt en la meva obra, i després faig aquestes matrius. Vull dir, de cada obra, més o menys, de cada tipologia d'obra hi ha tres, almenys tres. Gran, xicoteta, muntar i desmuntar, inclús algunes quatre. La gran, totes tres obres, vaig presentar una convocatòria que ja... Clar, jo soc d'Ibi, soc d'Ibi, soc de València, soc de Santa Pola... Bueno, això diu mon pare, en la partida de naixement posa que vaig néixer en Ibi, però realment vaig néixer a l'Hospital d'Alacant. Jo tinc molta vinculació en Alacant, en Santa Pola, vaig viure a Santa Pola, he viscut en Sant Vicent del Raspeig. I porta més anys en València que en tot el resto de pobles que hi ha viscut, no? Doncs això, perquè tot el que estaves contant, a mi el que me sembla és que és com si fugires, però després tornes, no? Sí, és un anar i un tornar sempre. Per això jo sempre dic que l'àrea del disseny sempre estan ahí fluctuant. Ara ve una etapa nova de canvi, vull dir, estic reformant el taller d'ací, coincidís que en el meu treball a la universitat estem reformant el taller també, s'ha traslladat, s'està fent un taller més gran i ara estic en un període de transició, a part de la lesió que tinc que estic recuperant-me, estic en una etapa de buit, ara mateix no estic fent res, vull dir, faré aquesta exposició i probablement em sembla que hi haurà un altre canvi, no sé cap a on, però hi haurà un altre canvi. No sé si acaba el disseny o acaba continuaré l'art, o me deixo de fer escultures, perquè de fet les meves escultures, el pop art era molt color i les meves escultures ara són monocromes. Ara tinc una versió al color que no sé per què. No n'hi ha apriorisme, no, en la teva obra? No, ja has dit que jo el que faig és jugar, divertir-me. No faig... La meva pretensió, el món de l'art és molt complicat, no? I molts queixem molt, és que no es ven a l'art, és que és un món, és que no hi ha cultura, és cert, no? És cert. I quizá per això també, sí que és de veres, hi ha una nova etapa que està vinculant-se, que ja, sí, bueno, està gestant-se, és de veres, està considerat bo, en compte de queixar de l'art i de les complicacions de l'art, perquè fer una cosa, una aportació de l'art i es m'ha involucrat en Ciutat Vella Oberta
l'organització i la gestió. Vull dir, és una forma d'apoyar el resto d'artistes, no només a mi mateixa, vull dir, vull dir, soc artista, faig coses d'art, faig coses de disseny, anem contra una paret, doncs anem a fer coses en global, en comú per tots, que ens beneficia a tots. I pense que Ciutat Bella Oberta és una de les bienals més interessants perquè hi ha una repercussió, no és només una cosa que es focalitza en València, sinó que s'exporta a Madrid, a IFITRI, totes aquestes beques d'altres convocatòries que van fent-se, no? I em va enganxar això, pensé que serà en la meva poqueta o nul·la experiència en gestió cultural, doncs intentar tirar una mà a la gent que porta anys en aquest projecte. És que la qüestió a mi m'ha interessat perquè estaves dient, quan has dit que te va cremar molt el disseny, no? És que la creació en general crema molt, no? Sí, aquella etapa va ser molt dura, era una voràgine i jo vaig començar a fer feina. Me n'anaven a les 7 del matí, a les 8 del matí deixava i es començava a fer feina fins a les 10 de la nit, sense parar. Parava a dinar el que toca a dinar, no hi ha esmorzar ni res, era pam. Era un ritme de treball brutal de tot, ja has dit, de fer maquetes, de fer prototips, d'aconseguir projectes en empreses, de donar les classes a la universitat, d'investigar, d'escriure, era demoledor, era demoledor. Claro, eso es propi de la joventut, no? Eso no me suposa... Claro, és energia ara mateixa, jo no plegava, això és impensable ara mateixa. Impensable. Jo estic parlant, no sé quants anys tindria ahir. Estic parlant de 30... Quizás són cicles de 10 anys, no? Dels 30 als 40 més o menys. Sí, quan encara t'esforces. O dels 28 als 36, 38, per ahí més o menys. Va ser... Anava molt dura. Això s'aprofita molt del mercat, no? De que la gent que arriba... Sí, de que té ganes, la gent que té ganes. Tu te n'aprofites de que té ganes. Jo estava treballant donant les meves classetes a la universitat, en cursos de maquetes que jo organitzava també i de més, volcava la meva experiència i ho vaig aprendre molt. La tesis doctoral, fent la tesis doctoral, faig el que esteu fent vosaltres. Vaig entrevistar, cosa que anava a una cinta magnetofònica, diferent a ara, i entrevistava a tots els professionals, vaig entrevistar a molts professionals, inclús alguns de 80 anys, que es dedicaven a fer maquetes i prototips en el món del joguet. I parlava valencià per obrir moltes portes, que us dirigia en castellà no t'obrien les portes, i parlava valencià, això hem d'invitar, no sé què, no, vale. I uno de Castalla m'obria el taller i m'ensenyava tot, i m'ensenyava les seves màquines, com treballava, i jo només de pegar una miradeta ja sabia com treballava i tota aquesta experiència la vaig adquirir, clar. He fet maquetes, he fet projectes pense que molt xulos, de tot tipus, no? Des de prototipus funcionals pel sector del joguet, he fet alguna cosa pel sector del moble, que són del disseny, parlen. Maquetes, més que disseny, he fet maquetes. Això també crema molt, no? Quan fas coses per altres. Si tu eres creatiu, en quant que tu saps gastar les ferramentes, fas un producte físic, però la idea no és teva, tu estàs donant els plans i tu a partir d'ahir tens que fer coses. Va ser un projecte molt xulo, el primer satèl·lit privat europeu. Vaig fer una escultura per Duque, va ser la meva primera escultura professional, em va dir en bronze. Allí el vaig conèixer i 2 anys més tard em va cridar per fer aquesta maqueta, pel primer satèl·lit privat europeu, que es deia el de Moscou. Ara ja és xatarra espacial, han passat més de 5 o 6 anys, hi ha 90 quilos rodant i està el Deimos 2 en marxa. I retomant la qüestió, treballar en les mans és la cosa que interessa més, perquè hi ha molta gent que treballa en ordinadors... Jo ho he fet. Jo vaig tenir aquesta etapa fa 10 anys. Vull dir, ara és la màxima innovació. Quan estava fent la meva tesis doctoral, jo estava modelant per ordenador en un sistema molt interessant que era, imagineu-vos, un llapis en un bracer com una grua i tu estaves treballant en l'ordenador i este bracer tenia uns servomotors que es proporciona el tacte de lo que tu estàs modelant en la pantalla. A mi em va entusiasmar això. Jo he donat classes d'això. He donat classes a l'Institut del Joguet en este sistema, donava classes fa molts anys. I es proporciona el tacte i vaig començar a fer escultures en aquesta tecnologia. El que passa és que la difusió que hi ha entonces no és la que hi ha abans. I he de reconèixer que em pareixia un món fantàstic i m'entusiasmava,
però jo soc més físic, jo necessito tocar. Per mi és molt important el tacte. De fet, considero que les escultures s'han de tocar en els museus. Jo veig la Venus de Milo, veus ahí tot rodedat de gent, un xino dient, quita que quiero fer una foto, jo estic mirant la pedra, només perquè em deixen, jo estic desitjant tocar aquesta pedra, no? A veure quina textura té, quina temperatura té. Considere, a mi no m'importa que la gent toqui els meus mobles. Evidentment hi ha coses molt delicades que es podrien trencar. Què penses en, si per exemple te diguem, fes una restauració d'això que ha fet un altre, no? Com ho plantejaries? Jo em sentiria incapaç de restaurar una obra. Aleshores, ara estàs molt centrat en l'exposició del Joan Joan. Sí, ara tot està enfocat en això. Una convocatòria l'any passat, en la que es feia una selecció d'estos artistes, una exposició comissària, que en aquest cas està comissària per Gabriel Solgel, que està molt relacionat amb el món de disseny, el món del joguet, un professor catedràtic de la universitat, que tinc molt bona relació amb ell, i és la comissària d'aquesta exposició que serà en l'Institut Juan Gil Albert, en Alacant, i la inauguració serà el 20 de juliol d'aquest any, del 2018. Molt bé. Nosotros actividades, bueno, nuestras actividades es la faena, cita Pella Oberta, ayudant en la medida que puga, i l'exposició aquesta. I el disseny no penses tornar? De moment no. Hi ha gent que consideraria que el disseny no és molt artístic, no? Què penses tu? Jo és que a mi no m'agrada la paraula artista. A mi m'agrada la paraula creatiu. I vaig a posar un exemple. Per mi tan creatiu és el metge en el que estic fent feina de l'Hospital La Fe, Vicente Pons, que ell un dia anant pel camp va veure un gusano i va veure, ostres, si això ho aplique jo a l'endoscòpia, que és el que estem treballant, i posem un gusano ahí que faci que l'intestí s'arromangue sobre l'endoscòpio, que és el problema que hi ha. Vull dir, l'intestí són 100 metres i s'arriba a molt poc trajecte. És molt complicat manejar-se per ell, és molt esbarós, hi ha molta mucosa i tal. I aquest home, per mi, és un creatiu. No és un artista, és un tio creatiu. I és un metge. El disseny són creatius que apliquen el seu coneixement industrial i el seu coneixement gràfic o el seu coneixement de processos industrials per dissenyar un producte. L'artista és un creatiu que gasta unes ferramentes per fer escultures i innovar o no innovar, o fer el mateix que fan altres, o fer el mateix que s'ha fet sempre. A mi tan vàlid és el figuratiu com el contemporani, perquè ja sabem que el figuratiu està denostat i el contemporani hi ha que fer coses contemporànies, i ara hi ha que fer videoart, i ara hi ha que fer performance, i hi ha que fer totes aquestes coses que són vàlides o no, cada un té el seu criteri. Per mi, tot és vàlid. Jo, des del meu punt de vista, que jo m'ho passe bé fent el que faig, si el que fa happening se'l passa bé, perfecte. Si el que fa escultura el passa bé, si el que està dissenyant una tassa de cafè se'l passa bé i disfruta de la seva feina i es remunerarà, és fantàstic. Això, el gran creador, no? Que també li deien així a Déu, no? Per això que estaves comentant del Cook i del metge, no? Sembla que la natura siga el més gran dissenyador, el més gran creador. Nosaltres el que fem és copiar. Si ens fixem bé, el que estem és copiar la naturalesa, interpretar la naturalesa. El ser humà té unes capacitats brutals de, com tenim les nostres necessitats bàsiques cobertes, l'alimentació, el sexe, la procreació, tot està cobert, doncs tenim temps per pensar en altres coses, uns per la filosofia, altres en l'art, altres en el disseny, a millorar o donar servici a coses que abans, fa 20 anys que anaven un mòbil pel carrer. El telèfon era localitzat, estaves en casa, si no, no podies comunicar-te, no? I ara anem tots en un catxarro ahí, que ja comunicamos, no? I algú va inventar això, algú va pensar, ostres, i si llevem el cable? Va fer l'inalàmbric en casa. I si fem una red per poder comunicar-nos? Hi ha gent pensant en això. Sí, hay que educar a la gente también, pues sí, que vaya a exposiciones, que tal, pero no se educa en adquirir arte. Todo el mundo queremos adquirir un coche, todo el mundo quiere adquirir una televisión no sé qué, que no deja de ser un producto de diseño.
Claro, necesitamos eso, ¿no? Esa cultura de que la gente, vale, que no solo la gente que tenga posibles adquiera el arte. Si la quieres deprisa, esto es como en el diseño. Esto pasa mucho en diseño de maquetas y prototipos y en el mundo del diseño. Por eso lo abandoné. Las cosas deprisa y para ayer. Pues si las querías ayer, me las pedido antes de ayer. No me las pidas ahora con prisas para mañana, lo típico, ¿no? Tú hacer un proyecto, te esfuerzas un montón. Vale, enseguida te damos respuesta. Se guarda en un cajón, dentro de 3 meses lo sacan. Oye, que mira, que queremos cambiar esto, pero nada, mañana, Esto me ha ocurrido, esto le ha ocurrido a mucha gente, a cualquiera que hables con el mundo del diseño. Por esto que está pasando ahora con el mundo del arte. Es decir, también es válido trabajar como artista bajo encargo. Hay gente que lo ve como ir en contra de ti mismo. Bueno, al final tienes que vender. Lo estás como el pájaro, para pillar tiene que comer. Claro. Si quieres producir, pues necesitas unos ingresos. Si no los tienes por otra vía, si las tienes como artista puedes buscar ingresos haciendo... Hay artistas que hacen una segunda línea de arte, ¿no? Hacen cosas más clásicas que sí que venden y luego hace lo más contemporáneo, que es lo que él le gusta hacer, ¿no? Yo no me importa hacer un retrato, se me da bien hacer un retrato de una persona. Yo cojo un pedazo de barro y en 1 hora encajo tu cara. Se me da bien. Podría hacer eso toda la vida y conformarme con eso, pues no me conformo con eso. Y podría, si tengo un encargo, no lo dudo, yo lo hago. Me salió el de Pedro Duque, me salió el Michael Opedalería, los 2 astronautas, los conocí a los 2. Y además era cuando empecé a decidir que yo quiero trabajar como artista, no ser artista. Y fíjate, tú vas a un museo, vas al Prado, vas a cualquier entidad y tú terminas en una tienda. En todo el recorrido tú terminas en una tienda. O sea, tú ves obras maravillosas que te dicen que valen no sé cuántos, que se gastan tantos millones en restaurarlas, y luego tú vas a una tienda a comprar unos souvenirs. No tienes ni siquiera la oportunidad de... ¿Qué mensaje estás dando al consumidor? De ver arte. No, yo me tengo que conformar con esta tacita con la obra de Klimt aquí. Con esto me tengo que conformar yo. Ese mensaje es demoledor, ¿no? ¡Ostras! ¡Qué maravillas he visto! Y luego una taza, un llavero, una libreta con cosas de Gaudí, no sé qué... Y la cuestión sacra que cobren en la catedral para entrar y ver... A mí eso no me parece lícito, sinceramente. Primero, bueno, el arte también sea gratuito, también es complicado, ¿no? Podemos interpretar que el arte, a lo mejor, pues, quizás sea ese el problema, ¿no? Como es gratis, no, aquí me cobra, pues no entro, aquí me cobra. Eso en un museo. En una entidad religiosa que se restaura con dinero público y que te cobren por entrar, en fin, si es religioso entramos todos, ¿no? Yo me recuerdo una experiencia que tuve en Praga en un viaje, había una cola inmensa para entrar a una iglesia y me di cuenta, me llegaba uno, entraba, oye, soy creyente, y me abrían la puerta. Si tú vas de culto, puedes entrar al lugar de culto, pero si tú vas de turista, pues no puedes entrar y tienes que pagar. Entonces dices, qué mercadeo es esto, ¿no? Aquí el que va de turista no puede entrar a ver un templo, pero el que va a rezar sí, pues cierra la puerta para el turista y utiliza la palabra que realmente es, como templo. Y no dejes de entrar a nadie. Yo creo que el problema está ahí, el problema está en que se confunde. Si tú quieres sacar un beneficio, pero te molesta, luego que entren o tal, pues chico, deja de entrar. Y utilízalo para lo que verdaderamente es, para rezar. Oye, fantástico. Vamos, ¿no? Porque viendo tú que vienes del mundo del diseño, que es como mucho más... Tecnología, yo enseño a mis alumnos a impresoras 3D, a trabajar con ellas. Pero no es a veces igual es eso, ¿no? En casa del herrero, cuchillo de palo. Igual puede ser eso. Yo con los alumnos, pues aparte de les ayudo a trabajar con la fresadora, con un torno, con procesos manuales, pero luego tengo mis impresoras 3D, tenemos allí y yo hacemos las impresiones, les traen archivos, lo montamos para que salga bien esa pieza,
la sacamos, la lijamos, se retoca, etcétera, etcétera. Todo ese proceso forma parte le digo cómo tiene que diseñar esas piezas para que salgan mejor, mi experiencia pues, con todas estas máquinas y demás. Y a lo mejor es eso, quizá en casa del herrero cuchillo de palo. Pues sí, yo tengo las nuevas tecnologías a mi disposición, pero no me luce trabajar con ellas. Volvemos a lo de antes, me gusta el tacto, a mí me gusta tocar, me resulta muy frío. Yo cuando saludo a una persona le doy la mano y le toco el codo, a mí me gusta tocar a las personas. Y me gusta abrazarlas, ¿vale? Para mí es importante ese tacto, esa calidez humana, esa frialdad que me proporciona del teclado a la pantalla. Y por muy bonito que sea lo que yo estoy diseñando y modelando, yo lo que hacía era muy chulo con este bracito, te permitiría, claro, tú lo puedes ampliar mucho y hacer unos detalles brutales con este proyecto, con este chisme que yo utilizaba. Y lo reducías, lo ampliabas, te lo desplazabas. Che, y no me hacía ningún daño en la espalda, como haciendo esculturas que sí que me hago daño en la espalda, ¿no? Podría estar muy cómodo yo trabajando en esculturas y luego las mando a imprimir una cosa. Bueno, otra cosa es el coste de impresión de esas cosas, que también se piensa la gente que es barato y tal. Pero no, cuando haces cosas grandes, la cosa se complica. Claro, hacer una impresión así, tener una maquinita así es muy barato, pero hacer una impresión como toca es muy caro, ¿vale? Y no todo lo puede hacer una impresora 3D. Yo lo que les explico también a mis alumnos es que no todas las tecnologías son válidas para hacer todo. Es decir, hay cosas de la impresora 3D que con este material de plástico va muy bien, pero para hacer otras cosas, por ejemplo en el aparato médico, estamos haciendo una tecnología que es la que más precisión tiene, que es la que se utiliza en joyería, DLP se llama, y la calidad es brutal. Ahora el coste, pues también lo es. De esas piezas. No se nota ni la capa de la sección con las que trabaja la impresora 3D. Por eso, al final volvemos a eso. A mí me gusta tocar y trabajar con las manos todas estas cosas. Igual a lo mejor abandoné la pintura porque a mí lo que realmente me gusta es modelar. Cuando estás pintando estás incluso distante, estás con el pincel, aquí estás tocando las cosas. Si utilizas una lima, utilizas una herramienta, una sierra, tal, tienes mucho apoyo, un taladro vertical, un compresor, una radial, tal, pero tú luego estás tocando, construyendo las cosas, montando, tal. És molt fàcil. On es pot molt esmorzar? Ara on anem està la tasca del ratll, que jo dic que és la meva oficina. Jo vaig començar, si veu, a mi sempre m'acompanya una llibreta i llapis, jo sempre vaig en una llibreta i uns llapis, ara en tinc uno, però estan per ahí. Jo, en ese bar, que ara s'ha traslladat el dueño, però continua en el mateix carrer, l'ha canviat de nom i tal. Per mi és la meva oficina, jo me sentava allí, començava a dibuixar el que tinc al costat, em preia un cafè, una cervesa, i em posa a dibuixar el tio que està al costat, escolta la seva conversa, estàs clavant en la seva intimitat, però bueno, ell parla i jo estic sentint, no tinc per què tapar els oïdos. Ve com interpreta, ve com interactuen les persones, a mi m'agrada molt veure com interactuen les persones, i aquest barri m'ho passe pipa, passe allí, i ve com xerra la gent, ve com uno estira cabrera perquè rechaça algo que li ha dit l'altra persona i adquireixes un coneixement del comportament humà que m'interessa molt, sempre m'ha agradat molt l'antropologia, sempre m'ha llegit molt i estudiat molt sobre la paleoantropologia, m'agrada molt el tema de l'evolució humana, sempre m'ha... Igual algun dia faig alguna d'això en el món de l'art, no ho sé, algo més prehistòric, més primitiu, no? M'agrada molt com hem arribat fins ací, com és aquell tio que estava allà enmig de res, de la sabana, va inventar el foc, va descobrir com controlar-ho, va descobrir que en un palo podia ser una ferramenta bona per pegar-li a algú per defensar-se o per defensar-se de qualsevol animal o per fer un clot en terra i treure una raïl. I després d'aquest palo va passar una pedra i després d'aquesta pedra que era tosca després la va polir. Això és impressionant. Eixa gent, no? Eixe tio que... Sempre dic tio, però bueno, no sabem qui ho va fer. O tia, per això dic que no sabem qui ho va fer. Eixes persones que van pintar eixes coves espectaculars, això, quan a mi la màxima prioritat era alimentar-se més que pintar eixes coves, no? Alimentar-se i que ningú es devorara, que ningú es matara, eren caníbals, ja ven, etapes de tal, sospita que eren caníbals. Això em ve pel disseny, no em ve per l'art. Estem molt enganyats, però és que el disseny i l'art és que ho fonen. Creatius. Dóna igual que el que fa disseny gràfic és un creatiu, el que fa... A mi ara mateix m'han operat en l'esquena per l'amparoscòpia.
O sigui, m'han clavat una cànula, han arribat a l'os, han clavat això en l'os i per ahí han clavat tot l'instrumental per corregir aquesta hèrnia discal. O sigui, és espectacular. Tinc una ferida dels punts. Fa uns anys el que feien és rajat en canal per obrir ahí, furgar i tot. Clar, la recuperació d'aquesta cicatriu és brutal, està res. Jo m'han operat i al dia següent estic caminant, estic fent vida normal. No puc fer forços, tinc que recuperar-me, lògicament, però collons, impressionant la tecnologia. Vull dir, no l'oblidem, és molt important, però a mi m'agrada més fer les coses més mans.
Gràcies.